Segon de batxillerat de Ciències Socials. Tema: representació gràfica de funcions. Apartat 1. Elements per representar una funció 1. Bé, en aquests moments tots vosaltres ja teniu prou coneixements per representar qualsevol gràfica de funcions. L'únic que anem a fer en aquest tema és agrupar tots els conceptes i coneixements que tenim en un únic tema per a que pugueu representar gràficament una funció, qualsevol tipus de funció. Anem a començar veient quins són els elements que hem de tindre en compte per representar una funció. Comencem. Punt 1. Elements per representar una funció 1. Bé, a l'hora de representar gràficament una funció, bàsicament hem de tenir en compte el que ve en la següent nota. Mireu, nota, diu: per representar gràficament una funció i igual a f de x, estudiarem les parts següents. En primer lloc, el domini. Recordeu aquells valors de x que tenen imatge. Quan estudiem el domini, de pas veurem els punts de discontinuïtat que són fonamentals per a després les branques infinites. Per tant, a partir del domini obtindrem els punts de discontinuïtat. ¿Vale? En segon lloc, una cosa menys important seria les simetries. Bé, si sabem que una funció és simètrica, allò que se diu una funció que és simètrica respecte de l'origen o respecte de l'AIC, ja veurem en què consisteix, ens ajudarà que la representació sigui més fàcil, però no és algo bàsic. En tercer lloc, veurem la periodicitat, és quan tinguem que representar una funció trigonomètrica, aquestes van a ser periòdiques, es vol dir que se repetiran. Per tant, serà útil saber la periodicitat i saber que no necessitaré representar una part de la funció per a conèixer-la tota. Una vegada que ja coneixem domini, simetries i periodicitat, ens dedicarem a les branques infinites. Aquesta ja és una banda fonamental. De moment, les bandes més fonamentals són domini, ara branques infinites, és a dir, anem a veure què passa quan la funció va a més infinit, quan va a menys infinit i quan s'apropa als anomenats punts de discontinuïtat. Per això és important aquesta banda d'aquí. Una vegada que ja coneixem les branques infinites, ens dedicarem al creixement i decreixement, cosa que hem vist en els vídeos anteriors, trobar el creixement i decreixement d'una funció, i de pas trobar els seus màxims i mínims. També és una banda fonamental. Posteriorment podem veure també la concavitat i la convexitat, que és el que també l'hem vist als vídeos anteriors, i per tant trobar els punts d'inflexió. Aquesta banda, encara que és interessant a l'hora de representar la gràfica d'una funció, tampoc seria de les més fonamentals. I en últim lloc, el que anem a fer és trobar altres punts. En aquest cas, els punts de tall dels eixos, que van a ser sempre fonamentals, i algun altre punt auxiliar, que ens ajudarà a la representació. Amb tots aquests elements tindrem ja fàcilment la representació d'una funció. Sobretot els més importants seran domini, branques infinites, creixement i decreixement, és a dir, màxims i mínims, i els punts de tall. Algun punt auxiliar sempre serà útil. Bueno, amb això podríem fer-ho tot. De totes maneres, nosaltres estudiarem tots els apartats. En aquest vídeo ens dedicarem al domini, simetries i periodicitat, i al següent vídeo ens dedicarem a branques infinites, sobretot. Creixement i decreixement ho veurem una miqueta per damunt, ja que l'acabem de veure en els vídeos anteriors, concavitat i convexitat els mateixos, i els punts d'inflexió una miqueta per damunt. Comencem. Punt 1.1. Domini d'una funció. En primer lloc, mirem que diem que anomenem domini d'una funció. Diu, el domini d'una funció són aquells valors d'x per als quals existeix f de x, d'acord? Això ja ho recordem de sempre, és a dir, aquell valor que té imatge. Gràficament us recordeu que això també és molt senzillet, gràficament, si jo tenim una funció, tenim aquí uns eixos, tenim una funció com aquesta, vale? Una aquí està definida i aquí per exemple no, doncs el domini serien tots els valors que van els valors de x que van des de x sub 1 fins a x sub 2, és a dir, aquells valors que al representar una recta tallem a la gràfica de la funció. Tots aquests valors són del domini, aquests altres no. Recordeu que el domini sempre ve donat per la x, d'acord? Bé, llevem el dibuix que hem fet ara, ja recordem el que és el domini, doncs anem a recordar quan els punts principals, les principals exigències que podem tindre una funció respecte al seu domini. Hem de recordar sempre que el denominador d'una funció sempre ha de ser diferent de 0. Aquí trobarem molts punts que no pertanyeran al domini. També hem de recordar que quan tenim una funció on tenim una arrel d'índex parell, aquí no ho hem ficat, però quan responem a arrels d'índex parell, quadrada o el que siga, el que hi ha dins de l'arrel, el radicant, sempre té que ser major o igual que 0. I per altra banda, si tenim una funció que és un logaritmo de f de x, la funció f de x de la qual apliquem el logaritmo, lo de dins, sempre té que ser major estricte que 0. Recordeu que el logaritme només està definit per a valors positius.
Vale? Una vegada tot això sabem el que és el domini i tenim en compte els principals casos on podem tindre problemes en el domini, vale? Que los hem comentat fa un segon, denominador igual a 0, quan tenim una arrel, lo de dins de l'arrel major o igual que 0, i quan tenim un logaritme, lo de dins del logaritme major que 0. Anem a veure un parell d'exemples de com calcular el domini. Bueno, veiem en primer lloc. Diu, exemple, diu, calcula el domini de les funcions següents. Apartat A, f de x igual a 1 partit x al quadrat menys x, i l'apartat B serà una funció y de x igual a l'arrel d'x més 1 partit per x més 3. Veiem la primera, que és molt senzilleta. Fixeu-vos que aquesta funció únicament es va donar problemes quan el denominador ha de ser diferent de 0, perquè quan el denominador sigui igual a 0, això d'aquí no va tindre sentit. Doncs bé, agarrem el de nostre denominador, x quadrat menys x, i l'igualem a 0. Podem treure el factor comú x, ens quedarà x per x menys 1 igual a 0, i per tant tenim dues solucions, x igual a 0 i x igual a 1. És a dir, quan la x siga diferent d'aquests valors, aquesta funció va tindre sentit, perquè van ser els únics valors que faran que el denominador sigui 0. Per tant, el domini d'aquesta funció seran tots els reals menys el valor 0 i menys el valor 1. Ja tindríem calculat el domini. És més, important, aquests valors d'aquí són fonamentals perquè també són els nostres punts de discontinuïtat. La nostra funció tindrà una sèrie de punts de discontinuïtat que van a ser molt importants a l'hora de calcular les branques infinites i que van a ser els anomenats punts de discontinuïtat, que no seran més que aquests dos punts que hem trobat aquí, 0 i 1. Per tant, els punts de discontinuïtat seran 0 i 1, ok? Bé, una vegada vist el primer exemple, anem a veure el segon. Aquest és una miqueta més complicat. Tenim la nostra funció f de x, que és l'arrel de x més 1 partit per x més 3. Per una banda, per ser una arrel, lo de dins de l'arrel ha de ser major que 0, és a dir, que x més 1 partit per x més 3 té que major que 0. I per altra banda, el denominador, ja que tenim aquí un denominador, x més 3 tindrà que ser diferent de 0. Està clar que d'aquest cas d'aquí està clar que x no podrà ser mai menys 3, perquè en aquest cas tindria un denominador igual a 0 i no tindria sentit. Però per a veure que la nostra fracció és positiva, hem de mirar si el numerador i el signe del numerador i el denominador. Recordeu que quan això sigui positiu i el de baix sigui positiu, serà positiu. Quan un dels dos sigui negatiu i l'altre positiu, serà negatiu. I si els dos són negatius, serà també positiu. Per tant, el que hem de mirar és el signe del numerador i el denominador. Doncs com ho farem això? Senzillet. Això ho vam fer també a primer de batxillerat, si recordeu. Agarrem l'x més 1 i l'anem a igualar a 0 per a trobar el punt de canvi de signe. És a dir, el valor que això faci que això sigui 0 serà el nostre valor de punt de canvi de signe. En aquest cas val menys 1. Agarrem el denominador, x més 3 també l'igualem a 0 per a trobar el punt de canvi de signe, que en aquest cas és menys 3. I sobre una recta real anem a marcar els nostres valors que hem trobat, menys 1 i menys 3. Este menys 1 me dividís, per al valor x més 1 me dividís la recta real en dos trossos, aquest d'aquí i aquest d'aquí, ¿vale? I el 3 me dividís la recta real per a l'x més 3 també en dos trossos, tot aquest d'aquí i aquest d'aquí. A l'hora de treballar és més còmode dividir la recta real simplement en tres trossos, hasta menys 3, de menys 3 a 1 i a partir de 1. I anem a veure en estos tres trossos, agarrar un valor de cada un d'aquests trossos i veure si les nostres funcions x més 1 i x més 3 són positives o negatives. Per exemple, hasta menys 3 podem agarrar el valor menys 5. Menys 5 col·locat en x més 1 queda negatiu. I menys 5 col·locat en x més 3 també queda negatiu. Menys 5 més 3, doncs menys 2. Luego ja tenim el signe d'estes dos funcions. Per a menys 2, si vos fixeu, l'equació de dalt, x més 1 quedarà negativa, però la de baix queda positiva. I per últim, per al 0, que se troba en esta banda d'aquí, la de dalt dona positiva i la de baix també dona positiva. Doncs bé, com ja sé el signe tant del numerador com del denominador, el signe del nostre quocient de x més 1 partit que x més 3 serà menys per menys més, és a dir, positiu hasta menys 3, menys per més en aquest trosset d'aquí, per tant és negatiu des de menys 3 a menys 1, i més per més, i per tant positiu de menys 1 a més infinit. Com el denominador tenia que ser obligatòriament major que 0, ens quedarem amb aquest tros d'aquí i amb aquest tros d'aquí, és a dir, que s'anem a quedar amb aquest i amb aquest tros. El valor menys 3 no el podré agarrar, donat que és una obligació que la x té que ser diferent de menys 3, i el menys 1 sí que lo podré agarrar perquè me donarà 0, i 0 partit per algo donarà 0. Per tant, està clar que el nostre domini anirà des de menys infinit a menys 3, unió de 1 a més infinit, agarrant el 1 però no agarrant el 3.
Per altra banda, hem dit que sempre és important trobar els punts de discontinuïtat. En el nostre cas, evidentment que tots aquests punts de tot interval és discontinu, però a l'hora de representar gràficament el que me van interessar seran els punts de discontinuïtat que ens donaran el menys 3, d'acord? I el menys 1, ok? Per tant, com a punts de discontinuïtat treballarem amb aquests punts d'aquí, ok? Bueno, continuem. Apartat 1.2. Simetries. Bé, les simetries ens indica si la nostra gràfica la podem veure, la podem representar a partir d'un cert element és simètrica, ¿vale? La simetria més senzilla que tenim és la simetria respecte de l'eix X. De l'eix Y, perdoneu, que és aquesta que esteu mirant aquí. Mireu, definició. Direm que una funció és simètrica respecte de l'eix y si f de x és igual a f de menys x. En el fons, el que estem dient és el que diu la nota segon. Quan una funció és simètrica respecte de l'eix y, és com si tinguera un espil ahí. Si jo aquí ficara un espil, veieu que aquesta imatge d'aquí se reflexaria aquí. Per tant, una funció és simètrica respecte de l'eix y quan la imatge d'esta banda coincideix amb la imatge d'aquesta. Això és el que anomenem una funció simètrica respecte de l'eix y. En el fons, per a calcular i veure si una funció simètrica, gastarem aquesta formuleta d'aquí. És a dir, que quan f de x és igual a f de menys x, direm que la funció és simètrica respecte de l'eix y. Però tenim un segon tipus de simetria. El segon tipus de simetria que tenim és quan la funció és simètrica respecte de l'origen. ¿Vale? Quan la funció és simètrica respecte de l'origen, el que se complís és que f de x és igual a menys f de menys x. I en aquest cas sempre anem a tindre una imatge d'aquest estil. En aquesta imatge el que ens va passar és que aquesta funció tindrà com una doble simetria, és a dir, tindrà com dos espils. Un primer espil sobre l'eix de les x, sobre l'eix de les 6, on aquesta imatge se quedarà reflectida aquí, i posteriorment este tros que ha quedat reflectit aquí lo tornem a reflectar sobre un segon espil i se reflectiria sobre l'eix de les x i quedaria reflectit aquí, i així obtenim aquesta imatge. Anem a veure això millor. Veiem el que hem comentat abans de que quan tenim una funció simètrica respecte de l'origen, el que tenim és que és com si tinguérem un doble espil, ¿vale? Això és el que diu la nota. Nota diu, quan una funció és simètrica respecte de l'origen és com si tinguera un doble espil. Un sobre l'eix de les x i un altre sobre l'eix de les y i un altre sobre l'eix de les x. Veieu-lo això en un exemple. Mireu, si vos fixeu en aquest exemple, aquí tinguem aquest trosset de funció. Si jo ara nosaltres fiquem un espil sobre l'eix de les y, només en aquesta bandeta d'aquí, d'acord? Fixeu-vos que la nostra funció que està aquí se ve reflectida en aquesta banda. Si ara posteriorment fiquem un segon espil, que el teníem aquí, ara el fiquem sobre aquesta banda d'aquí, fixeu-vos que aquesta banda d'aquí se ve reflectida aquí baix. A la qual cosa que hem obtingut aquesta imatge d'aquí, ¿vale? La veieu, aquesta imatge d'aquí? Per tant, el que hem obtingut, i aquí se veu millor que de l'altra manera, hem obtingut aquesta imatge, és a dir, la funció que havíem comentat abans. Aquesta funció simplement és la funció i igual a x elevat a 3. Per tant, una funció és simètrica respecte de l'origen quan en el fons es passa això que queda d'aquesta forma, és a dir, com si l'haguérem representada con un doble espil. Un primer sobre l'eix de les 6 i un segon sobre l'eix de les x per a fer la segona banda que ens falta. Recordeu que en el fons, per a fer problemes, el que tindrem que comprovar per a veure que una funció és simètrica respecte de l'origen és que f de x és igual a menys f de menys x. Sempre a l'hora de comprovar condicions anem a aplicar el que hem dit aquí. I recordeu també que per a que fora simètrica respecte de l'eix y se tenia que complir que f de x havia de ser igual a f de menys x. ¿Vale? Bueno, anem a veure tot això ja en un exemple pràctic. Mireu, nota, diu, exemple. Digues si la funció següent és simètrica. F de x és igual a 4x quadrat més 5. En primer lloc anem a veure si és simètrica respecte de l'OX i en cas de no ser-ho, veurem si és simètrica respecte de l'eix, respecte de l'origen. Vale. Si f és simètrica respecte de l'origen, tindrà que complir que f de menys x ha de ser igual a f de x. Doncs bé, calculem f de menys x. F de menys x consisteix en que cada vegada que aparega x anem a escriure menys x i per tant tindrem 4 per menys x elevat al quadrat més 5. Un número elevat al quadrat sempre queda positiu i per tant es queda 4x quadrat més 5, que evidentment això és f de x. Per tant, el que podem dir que la nostra funció és simètrica respecte de l'eix x. I en això ja hem acabat, ja que si és simètrica respecte de l'eix y, ja que si és simètrica respecte de l'eix y, ja no és simètrica respecte de l'origen. Ok?
Avancem una miqueta més. Bé, per acabar el nostre vídeo ens anem a centrar en l'apartat 3, que és la periodicitat. Anem a veure quan una funció és periòdica. Mireu la següent nota, diu: una funció és periòdica si es repeteix al cap d'un temps o interval, que anomenem període. Bé, si mireu, observeu aquesta funció, és la funció cosinus, i si vos fixeu, aquesta funció s'està repetint tota l'estona. Si vos fixeu, el que s'està repetint és este trosset d'aquí. Comença aquí, a aquesta altura, comença a baixar, baixa, comença a pujar, torna a la mateixa altura i tornem a baixar i pujar. És a dir, que este trosset que tinc pintat en roig s'està repetint indefinidament, tant cap a més infinit com a menys infinit. Este trosset que se repeteix, el valor de les x seria el període. Bàsicament, el període d'esta funció anirà de 0 o una miqueta més de 6, d'acord? És el que anomenaríem període. El tros, la longitud del tros que es repeteix, ¿vale? Bueno, una vegada que ja sabem que és una funció periòdica i que sabem és el període, anem a veure què ha de complir a la pràctica en forma de funció per ser una funció periòdica. Mireu, nota, diu, si f és periòdica de període k, llavors se complirà que f de x més k ha de ser igual a f de x. Doncs bé, la condició per a que una funció siga periòdica de període k és que f de x més k sigui igual a f de x. Per tant, i una cosa important, si una funció és periòdica, únicament cal estudiar-la en el seu període. Això per què és important? Perquè si jo tinc que representar aquesta funció, únicament com conèixer com se representa aquest tros, tindré representada tota la meva funció. Bueno, abans de treballar més, anem a veure una sèrie de propietats de les funcions periòdiques, ¿vale? Que ens ajudarà molt a resoldre els nostres problemes. Mireu, en primer lloc, únicament són periòdiques les funcions trigonomètriques. Per tant, quan tingui una funció trigonomètrica ja tinc clar que vaig a tindre segurament una funció periòdica. Per segon lloc, si f és periòdica de període k, la funció f de mx més n, és a dir, quan jo tinc la meva funció a la x la multiplique per un número i le sume algo, també serà periòdica, però el seu període va ser ara k partit per m, és a dir, que l'm que tenim aquí queda aquí dividit. I en tercer lloc, si f i g són periòdiques, llavors f més g també és periòdica, f per g també serà periòdica i f partit per g també serà periòdica. I a banda, importantíssim, el seu període és el mínim comú múltiple del període de f i de g. Doncs bé, coses a tindre clara. Seran periòdiques les funcions trigonomètriques. Si la funció f la multiplica, la x la canvia per una funció lineal mx més n, el període que era k passa a ser k partit per m, on m era el que multiplica a la x, d'acord? Si lo dividís, doncs passaria multiplicant. I en tercer lloc, si tinc dues funcions periòdiques, el producte, la suma i la divisió també és una funció periòdica, ¿vale? I el període, és important, és el mínim comú múltiple de f i de g. Anem a veure això aplicat en un exemple. Mireu això que hem comentat en un exemple. Diu, exemple, diu, digues si f de x igual a cosinus de x més cosinus de 3x és periòdica. I en cas afirmatiu, calcula el període. Mireu, en primer lloc, com cosinus de x i cosinus de 3x són trigonomètriques, llavors f serà una funció trigonomètrica. Per ser la suma de dues funcions trigonomètriques. Serà trigonomètrica i, per tant, i m'he oblidat de ficar-lo, i per tant, és periòdica. ¿Vale? Ara nos faltaria calcular el període. Mireu, el període, hem dit per lo que hem comentat abans de l'exemple, serà el mínim comú múltiple del període de cosinus de 2x, que recordeu que el cosinus té un període de 2pi, i el cosinus de 3x. El cosinus de 3x, per lo que hem comentat abans, serà 2pi partit per 3, que és el numeret que està multiplicant a les x, és a dir, 2pi terços. Per tant, el període no és més que el mínim comú múltiple entre 2pi i 2pi terços, que no és més que 2pi. 2pi és el primer múltiple entre 2pi i 2pi terços. Bueno, no ens podem quedar aquí en dir que és una funció periòdica de període 2pi. Anem a comprovar que això és cert, d'acord? I com ho farem? Doncs bueno, mireu, per a veure que és cert, hem de comprovar que f de x més 2pi, que doncs 2pi és el període, és exactament el mateix que f de x. I això ho anem a veure ara, ¿vale? Vaig a ficar la funció, a veure si la podem veure bé. Aquí, si me cap, vale, aquí. La funció venia una miqueta més dalt, la ficarem aquí, després lo comprovarem. Mireu, f de x més 2pi serà igual al cosinus, i ara cada vegada que aparega x l'anem a substituir per x més 2pi. El cosinus de x més 2pi més el cosinus de quant? De 3 per x més 2pi. ¿Vale? Hem substituït la x per el valor corresponent i ara anem a calcular.
Això que ens quedarà? Pues això serà el cosinus de x més 2pi, aquí no podem fer molta cosa, i això és el cosinus de què? De 3x més 6pi. Ara fixeu-vos que cada vegada que jo, si tinc la funció goniomètrica i tinc un valor de x aquí, vale? Jo tinc aquest valor, si jo faig una volta sencera, fixeu-vos que torna a estar al mateix puesto, no m'he manejat. Per tant, és el mateix el cosinus de x que el cosinus de x més 2pi, o més 4pi, o més 6pi, perquè sempre estic al mateix puesto. Per tant, fixeu-vos que el cosinus de x més 2pi és el mateix que el cosinus de x, ja que si afegim voltes senceres no canvia el valor, és a dir, este 2pi no va fer-li res perquè me torna al mateix racó. Llavors, això és el mateix que el cosinus de 2x. El cosinus de 3x més 6pi, fixeu-vos que 6pi no és més que una volta sencera, dos voltes senceres i 3 voltes senceres. Per tant, este 6pi tampoc m'aporta res perquè m'està afegint 3 voltes senceres. Per tant, això és el mateix que el cosinus de 3x. I esto no és més que la definició de f de x. Per tant, tenim que f de x més 2pi és igual a f de x i per tant la nostra funció és periòdica i de període 2pi. I amb això acabem el nostre vídeo i fins aviat.